Si algun dia pleguem, tindré els teus despertars, les teues mil i una rialles, un capvespre de platja tardorenc, la paraula justa en la foscor, una llàgrima d'impotència al cor, la humitat suau del teu sexe, eixa idea que hi trobes sempre, un passeig, tots dos nus, pel món, un aperitiu abans dels petons, el silenci respectuós del desacord, el crit de la reconciliació, una vesprada de sofà i tele, totes les nostres nits, el teu cos exuberant i bestial, una mirada de cua d'ull, la teua frescura inconscient, la teua olor, el teu sabor, el tacte fi de la teua pell, la silueta del teu cos, el so viu de les teues paraules. Si algun dia pleguem, et retindré en aquest vers.